Ara fa 7 anys que vam encetar la col·laboració amb l'Ajuntament de Girona per fer el cartell de Temps de Flors. Estem molt contents i orgullosos de formar part de tot el que significa aquesta gran festa de la ciutat. Els nostres alumnes hi posen il·lusió, hi posen esforç, hi posen dedicació i és un element que ens fa molt contents al centre perquè ens dona una projecció que seria impensable aconseguir d'una altra manera sense aquesta col·laboració de l'Ajuntament. Centres de la ciutat com el nostre i que intentarem, perquè ja no... El cartell de Temps de Flors és molt més que un cartell que anuncia un esdeveniment i ja està. De fet, aquest cartell està convertint-se en l'ambaixador, de fet, ja no d'aquest esdeveniment, ja no d'aquest festival, sinó de la mateixa Girona, d'aquesta Girona excel·lent, amigable, que estima la cultura, que estima l'art. El cartell que s'ha triat aquest any és un cartell que, com tots, porta una història darrere. Dels 70 cartells aproximadament que han fet els alumnes, tots ells tenen vivències, somnis, il·lusions. En aquest cas, aquesta noia, la Judit, en un moment determinat va optar per utilitzar l'element mateix, que era la punta del llapis gastada. I ella ha aconseguit un resultat extraordinari, a mi em sembla, perquè és tot una flor feta amb la mateixa ànima de fusta del llapis que representa molt bé l'essència d'aquesta festa. Per mi realment és un gran honor i no ho dic per dir. No realment per el premi o perquè surti el meu nom, sinó la il·lusió de crear alguna cosa amb il·lusió i que algú reconeixi el teu treball i de crear alguna cosa de lo que estàs orgullós i poder veure-ho per la ciutat, l'alegria de poder passejar i dir, mira, això ho he fet jo. Pels alumnes és molt il·lusionant el fet de poder participar en aquesta festa d'una manera tan activa i, a més, el fet que el primer acte que fa la ciutat d'aquesta gran festa, que és Temps de Flors, es faci al nostre centre, imagineu-vos l'alegria que ens contagien a tots. És que tenim molt d'èxit.